Acabeu-vos de mirar amb calma el que aquí hem passat una mica rapidet. Jo preferia fer una repassada a tot i que després, amb la repassada, llegint-ho amb calma, doncs ho podreu acabar de pair tot. Demaneu als serveis centrals que us passin el PDF. Si pogués ser en un sol document, perquè jo l'he anat donant amb documents diferents. La gent espavilada amb la informàtica sap ajuntar PDFs. Llavors, si teniu el material en un sol PDF, per fer cerques us serà molt fàcil buscar. La gramàtica encara no la tenim en PDF, però almenys... Això ho té... Sí, clar, jo ho enviava i ells feien les fotocòpies. Jo, vam quedar amb ells que us ho enviarien, però recordeu, si no us ho envien, o ho penjaran. Ara, jo demanaria que ho fessin amb un sol document. Posats a fer és més fàcil. Ah, no ho sé, no ho sé. Ja està. Ah, ja està penjat. Ah, doncs ja està. Ah, però per documents. Ah, llavors vol dir que són uns quants documents. Si algú fa un document i els hi envia i els diu, home, pengeu-ho amb un sol document, que va millor, potser... Jo ho dic perquè és més fàcil. Ja. Podeu fer... Ja, sí, sí. Com vulgueu, però per buscar és millor un sol document. Bé, espero que n'hagueu tret una mica de profit. Doncs fins aviat i bona feina. Sí.